Aquest projecte, l'objectiu que té és portar a casa el tractament d'alguns malalts amb càncer d'òrgan sòlid, concretament els nous tractaments, que, com la immunoteràpia, amb la intenció d'intentar minimitzar el contacte del malalt amb el mitjà hospitalari i, sobretot, millorar la seva qualitat de vida. El que pretenem és que aquests malalts es puguin fer a les analítiques i en l'administració del tractament respectant la visita mèdica en els seus domicilis, i el que intentem és veure si és tan segur com fer-ho en el mitjà hospitalari. La intenció és fer que el pacient no vingui a l'hospital, sinó que els medicaments que donem a l'hospital de dia puguin ser administrats a domicili. El que representa és una millor qualitat de vida que, junt amb l'augment de supervivència que porten aquests medicaments, inclosa la immunoteràpia, doncs ens permet fer una oncologia molt més personalitzada. Cada infusió d'immunoteràpia que vamos a venir a hacer en domicilio conlleva dos visitas presenciales de la enfermera. Por un lado, vendrá a hacer la analítica previa a la visita médica. Al día siguiente se vuelve a acudir al domicilio para hacer la infusión de la inmunoterapia. Els beneficis del malalt en aquest projecte pensem que és, sobretot, evitar el contacte tan freqüent amb el medi hospitalari, estalviant desplaçaments que poden no ser necessaris en el nostre centre i tenir la comoditat que els tractaments es puguin fer al domicili, de manera que reduïm molt la sensació de medicalització del malalt oncològic. Otro beneficio, que se les ofrece una atención integral, individual y en su propio entorno, en su domicilio. También se benefician de una educación sanitaria continuada, específica. Todo ello pues para que él y su esposa se puedan empoderar de todo el cuidado. El projecte està pensat per persones que reben immunoterapia, que viuen necessàriament en un entorn proper a l'hospital, amb un radi d'uns 30 minuts aproximadament. No hi ha cap criteri d'exclusió i això pot servir tant per persones fràgils com per persones que tenen una vida laboral molt activa, que teletreballen i els evita, diguem-ne, necessitat de venir a l'hospital.